La marató d'aquest any va encarada a la salut mental i és per aquesta raó que des de Navaixes hem volgut dedicar-ne un reportatge sencer. 3 protagonistes encapçalen aquest reportatge on es parlarà sobre l'ansietat, la depressió i també el TCA. Per complementar-ho hem parlat amb un expert perquè també ens doni eines i ens faci 5 cèntims del que provoquen aquestes malalties i també com poder solucionar-les. Tot això avui al reportatge d'Ona Bages de Peus a Terra. Vaig tenir depressió fa uns 4 anys i en aquell moment vaig limitar-me a prendre la medicació que em van donar des del metge, que consistia en ansiolítics i poca cosa més. I amb l'ajuda de l'esport i tal, vaig anar millorant fins que aquest estiu vaig tenir una recaiguda i aquest cop ja vaig ser conscient de que si no buscava ajuda professional, si no anava amb un psicòleg, no remuntaria, perquè no podia. M'hi veia incapacitat de sortir-me jo sol i per això vaig recórrer al psicòleg. Jo pateixo de trastorn de l'ansietat. No sé ara si deu fer ja uns 5 o 6 anys, però sí. M'ho vaig treballant a través de psiquiatre i també amb medicació. Jo actualment pateixo d'un trastorn de la conducta alimentària no especificat. És no especificat perquè engloba l'anorèxia, la bulímia i el trastorn per afartament també. Són els 3. Però també es poden donar, quan és no especificat poden haver-hi, pot ser només anorèxia, però a vegades no hi ha les amenorrees o la bulímia, però no hi ha diferents coses que han de ser, com per exemple certs vòmits o simplement és complir-ho. Si fos anorèxia és que és com complir una certa requisits, entre cometes. És cert que després del confinament hi ha hagut un canvi i s'ha posat molt en valor el que és la salut mental. Perquè ens hem adonat que després d'una època especialment difícil de confinament i a més durant tot el posterior, diguem-ne mascaretes, tot el que sigui les restriccions sanitàries, etc., molts de nosaltres hem tingut afectacions en el que són justament salut mental. Hi ha més prevalença de casos d'ansietat, més prevalença de casos de depressió i justament dins d'aquest augment de la prevalença s'ha posat en relleu que hi ha d'haver mecanismes per donar solució a aquest tipus de trastorns, a aquest tipus d'afectacions. Socialment s'ha iniciat el diàleg i s'ha començat a parlar més de salut mental, cosa que fa que la societat també, en part, tingui més obertura a acudir a serveis de salut mental, ja sigui públics o privats, però del tot segur hi ha hagut un augment del que és l'augment de casos i també una major obertura al que és el tema de parlar de salut mental. Has vist un canvi abans i després de la pandèmia? Sí, és a dir, no tan sols aquí en el que és l'àmbit privat, sinó també en la resta, en l'àmbit públic, i parlant amb companys i altres psicòlegs, el que hem trobat és un augment notori de casos de demanda, ja sigui per tot tipus de demanda, però hi ha hagut un canvi substancial. Això ha pogut quedar enregistrat, diguem-ne, en grans hospitals, també com Sant Joan de Déu, etc., que hi ha, xifres clares del percentatge d'augment de visita i d'emergència, d'urgència, millor dit, d'adolescents, adults, en els seus serveis. Vaig detectar perquè potser això era ja el 2014 o el 2015 aproximadament. Sí que els primers episodis eren cap a principis del 2015, en què moltes vegades durant la conducció del cotxe quedava molt enlluernat pels cotxes, tenia molts pensaments negatius, que em moriria d'un accident, que em passaria alguna cosa catastròfica, tenia moltes suors fredes, és a dir, tens molta sudoració, però no és una sudoració de calor, sinó és una sudoració de nerviosisme, no? Sensació de mareig, o ara em desmaiaré i t'estimaràs amb el cotxe, i també m'havia passat molt
durant actuacions. Que és un moment en què tu estàs molt exposat al públic i també uns pensaments negatius però amb excés, no? I llavors aquí et venien moltes més palpitacions ràpides del cor, un altre cop sensació de mareig, faràs el ridícul, et quedaràs aquí i faràs la pena, i sobretot passava en el moment en què, jo què sé, tenies un focus d'atenció molt concret, de plan, vale, ara arriba el teu moment i has de cantar o has d'actuar o el que sigui, i llavors venien moltes palpitacions, moltes, no? I era allò, no? Aquella mena de sensació d'ofec o de... Bueno, ho has de fer, no? En un moment no tens més remei que cantar i afrontar-te això, i em passava això, no? I era com una sensació d'estat d'alerta constant, no? I sí que recordo que el dia després no, em notava molt cansat. És com si hagués fet una marató, no? Suposo que el cos està tan... Clar, l'ansietat ve perquè hi ha una sensació de por, no? I es posa en estat d'alerta i llavors genera... no me'n recordo el nom, però bueno, genera molta sensació d'estrès, òbviament. Intento sortir del llit quan estic en el període més fort de la depressió, és ficar-me petits objectius i anar complint-los. Per exemple, en plan, avui ara netejaràs l'habitació i quan netegis l'habitació veiem què fem. Un cop està netesa l'habitació ja el meu cap ja diu bueno, ara estic en un espai més agradable, jo què sé, anem a fer una mica de feina de la uni, anem a fer 45 minuts, aviam si ho podem. Si supero aquest període, faig un descans, així, petits objectius que es van complint sense voler abarcar tot de cop, perquè quan et lleves així tu no pots dir avui puc amb tot o avui intentaré anar amb tot, sinó que dius anem a fer poquet a poquet, poques coses senzilles i així al cap del dia acabes fent coses productives. La clau és menjar una mica de tot. O sigui, la clau és menjar una mica de por i sobretot el que a mi m'han ensenyat és no tenir-li por als menjars. O sigui, nosaltres teníem, o sigui, les que venim d'afartaments i menjars restrictius, tenim menjars tabús o menjars que ens fan por, no? Com podrien ser els polvorons, els torrons, totes aquestes coses, no? És menjar una mica de cada, o sigui, i evidentment això no ens farà absolutament res al nostre cos. O sigui, ho hem comprovat, jo de fet l'any passat estava ingressada i un dels exercicis que ens van ficar al centre és tenéis que comer uno de cada. I no, a cap de nosaltres ens va inferir, o sigui, ens va perjudicar en el pes es va quedar exactament igual. Vull dir, no passa absolutament res. De fet, en psicologia es diu que no hi ha un motiu concret. Qualsevol, gènesis, no? O qualsevol creació d'un trastorn mental està basada en diferents motius i parlem, de tres aspectes fonamentals. Parlem de tots aquells aspectes que són predisposants, és a dir, tot aquell bagatge que la persona té, ja sigui genètic o ambiental, que predisposa en aquesta persona a patir un trastorn mental, i després parlem de factors més aviat precipitants, és a dir, moments de vida que fan que aquesta facilitat per tenir un trastorn mental passi de ser latent a crear realment un trastorn mental i aflorar, no? Aquest trastorn mental. En el cas de la depressió no hi ha una causa concreta, és multicausal, és a dir, hi ha diferents causes, i moltes d'elles estan relacionades amb un tipus de pèrdua, per exemple, d'una persona estimada, tot i que aquí també entren processos de dol, etc., no? Aïllaments socials, diferents causes que al final creen una conjuntura que porta la persona a un estat depressiu. Tot el que és l'ajuda mèdica del sistema públic, principalment és farmacologia, però sí que és cert que em van concretar una cita amb un psiquiatre i aquest psiquiatre va veure que la medicació que tenia estava bé i que no veia perill més enllà de seguir deprimit i va dir que m'havia de duplicar la medicació, però poca cosa més. A tu com et sentava aquesta medicació?
em dona son, perquè és la que estic prenent ara, em dona molta son. És una medicació que m'impedeix fer una vida normal perquè estic amb somnolència tota l'estona. Sí que és cert que tinc l'ansietat com més continguda, no tinc uns atacs d'ansietat tan forts i això per la part ansiolítica. Per la part antidepressiva, com que és un medicament que triga molt de temps en fer efecte i mantenir-se amb el temps, donar certa estabilitat, segueixo estant deprimit. Sí, no, jo vaig començar amb la Seguretat Social. A la Seguretat Social no vaig trobar l'ajuda que jo necessitava. Ells només cobreixen una certa part. Les teràpies són molt superficials, de 20 minuts. Ells tracten normalment el que és el tema de símptoma, que és el tema del menjar, bàsicament. I realment el menjar és conseqüència és la punta de l'iceberg. Les coses que s'han de treballar són coses molt més internes i el tractament que vaig trobar va ser l'any passat a una clínica privada que es diu Estetka, i jo estic encantada, a Barcelona, i ells em van poder ajudar. Vaig entendre perfectament la meva simptomatologia, que no sabia res d'això, i també vaig poder entendre que el menjar no era el problema, sinó que arrel de tot això, o sigui, arrel del menjar, que jo pensava que era l'estar prima, era la meva cosa número 1, eren problemes que hi havia sota, com les pors, les inseguretats, etc. Sí, m'havia passat quan cantava la polifònica de Porreig durant un temps que, havia de cantar molt estàtic, no? Estàs allà estàtic, de peu dret, i saps que allà tindràs un solo i no pots fer res perquè no et pots bellugar, no pots, no? A diferent de la meva feina actual sí que em permet moure'm més, però en aquell moment era una cosa molt estàtica, els peus a terra, no? Et toca cantar, sensació de mareig un altre cop, no? Estàs allà estàtic, comences a suar, i algun concert, no sé, sobretot sí, 2014-2015, que m'havia succeït més. I un en què vaig tenir un episodi una mica més fort va ser durant un Misteri de la Llum, un espectacle que es fa a Manresa per les Festes de la Llum, en la qual jo canto, que sí que abans de sortir, no volia sortir, tenia molta por, sí que amb una persona em vaig abraçar, no? Perquè, no em veia amb cor de sortir. I sí que recordo que en aquell moment, en el moment que sabia que em tocava cantar, jo estava dret, és aquelles coses, no? Com que no puc moure ni puc com t'ho diré, veus, ara mateix estic fent l'entrevista però estic una mica nerviós perquè estic pensant molt bé com vull dir les paraules, no? A darrere meu hi havia un faristol i jo m'agafava el faristol. Era la meva zona de confort, no? De dir, vale, aquí si em passa alguna cosa, si em marejo, o si call desplomat, jo aquí em puc agafar, no? Cosa que com que estic allà dret pal plantat, no podré fer res, no em puc agafar enlloc, no em puc agafar un micro. Necessito una zona que jo em senti segur, no? En el moment en què a mi em toqui cantar. Doncs estava amb les mans enrere, no sé si hi ha algun vídeo d'això, poder sí, perquè allò ho enregistràvem molt, i estava allà agafat, molt fort, a més amb molta força, en el moment que cantava. Jo crec que, això no, la persona que està baix de públic això no ho nota, però per dins meu tot era una autopista, no? Sobretot en això, en temes de suors i palpitacions, i de plan, et desmaiaràs, ara et desmaies, però és tan sols una sensació. Això m'ho deia molt la meva psiquiatra, no? De plan, no t'arribaràs a marejar mai, diu, perquè la quantitat de sang que arriba al cervell no és viable que et maregis, per tant són sensacions. I ara com estàs? Jo ara bé, estic bé. Sí que vaig passar una època del confinament que em va tornar... vaig tornar a tenir molts pensaments negatius, però ara estic bé. Estic en un moment en què, crec que intento gestionar totes les coses molt millor, m'organitzo molt més, intento que la sensació
d'ansietat que vaig patir fa 4 o 5 anys que no torni a ser tan heavy, no? Diguem-ne. En un passat jo vaig ser d'aquest tipus de persones que tenen aquest pensament, perquè la meva germana també ha tingut depressió i jo era la típica persona que li deia pues no estiguis malament o intenta estar millor o coses així, i clar, fins que un mateix no viu la depressió a la seva pròpia carn, no és conscient de que això no serveix de res i que fins i tot a vegades és contraproduent. La majoria dels casos, el motiu de consulta principal pel qual la gent ve al psicòleg solen ser ansietats i depressions. També hi ha un gran percentatge de persones que arriben amb malestars vitals, sense un diagnòstic necessari i específic. Són malestars vitals, en la majoria dels casos. Després tenim, en algun cas, trastorns més específics, que òbviament també són tractats, però la majoria tenen a veure amb ansietats i depressions. Quan comences amb els antidepressius, un dels efectes secundaris que estan indicats en el tema del prospecte és que pots arribar a tenir pensaments autolesius. I és una cosa que em va passar i la veritat és que al principi et dona por, perquè dius, tu no has tingut mai un pensament de voler fer-te mal a tu mateix, va en contra de la teva pròpia natura. I vaig parlar amb el psicòleg, que estava molt preocupat, vaig parlar amb la meva metgessa i ells em van explicar que el cervell té uns mecanismes per evitar que ens fem mal i que aquests pensaments, sempre quan es quedin en pensaments, no passa res. Però clar, tu estàs fent qualsevol cosa, jo què sé, tu estàs escrivint o alguna cosa i de cop veus una tisora sobre de la taula i dius, hòstia, estaria bé clavar-me-la a la cama. I immediatament et sents culpable per tenir aquests pensaments. Llavors, és una etapa per la qual es passa, sobretot al principi de la depressió, que a poc ja m'ho va dir el psicòleg, que amb el temps anirà desapareixent i evidentment ja no tinc aquests pensaments, però em va sorprendre molt de dir fins on pot arribar el teu cervell amb la depressió que pensi en fer-se mal a ell mateix. Et vas espantar? Em vaig espantar molt, sí. He intentat verbalitzar molt més aquestes coses que abans no les verbalitzava tant, i a vegades amb companys meus de feina en són una mica més conscients, no? Perquè jo em sento amb la responsabilitat en el moment de que he d'anar a treballar a un lloc, jo què sé, posa-li en posta, no? Que és un recorregut llarg i a mi em toca portar el cotxe, no? I jo sento que tinc la responsabilitat 3 o 4 vides més, no? I jo llavors ja també, imagina't ara que ens passa alguna cosa i serà responsabilitat meva perquè ets tu el que portes el cotxe, no? Intento de dir, vale, no, quan amb la conducció no parleu massa, saps? Perquè em distrec molt o no em vull distreure, vull estar per la conducció, no? I sobretot en èpoques que potser anem una mica més cansats. Però sí que jo a vegades m'agafo més al volant, no tant com abans, ja et dic, això és una cosa que vaig treballant. Però sí que en soc més plenament conscient, o que a vegades dic, baixo un moment la finestra, no? Encara que... Això sí que m'havia passat, que era ple hivern i anava amb la finestra baixada. Sí, del plan, necessito aire, perquè tinc molta calor. Calor freda, no era que estigués acalorat. Ja, és molt curiós perquè, si comencem agafant el que molt bé deies ara mateix, no? De les xarxes socials, va quedar un estudi no publicat per part d'Instagram, no publicat, repeteixo, que els medis de comunicació van tenir accés, crec que va ser The Guardian que ho va treure, en el qual demostrava que un terç de les noies que utilitzaven Instagram de manera freqüent es sentien, menys a gust amb el seu propi cos. Està clar que l'exposició recurrent a el que és un cànon d'imatge o de bellesa propiciat per les xarxes socials té efectes en el que és la psicologia humana, està clar. Si hi ha casos de trastorn de conducta alimentària que estan relacionats amb l'exposició a Instagram, et diré que en els casos de trastorn de conducta alimentària moltes vegades en parlem del que és se'n parla, del que és un cànon de bellesa, del que és l'acceptació del propi cos, i té una àmplia relació. Jo he estat molt prima i jo em veia molt grassa. O sigui, la meva mare em deia és que estàs en los huesos i jo no em veia els ossos. És veritat. O sigui, hi ha una distorsió d'imatge. Però és perquè el teu cap està tan obsessionat en aquella imatge i quan arribes al pes que tu vols i arribes, et veus al mirall
i dius, hòstia, he arribat, et sents supercontenta perquè has arribat a la teva meta, després en vols més. Ja no vols aquell número, vols més. Vols perdre més d'aquell número. Al cap i a la fi no és el número en si, són frustracions que nosaltres mateixes tenim. Sempre és lluitar per alguna cosa, és mantenir el cap en una altra cosa que no sigui els nostres problemes. Moltes vegades, aquí dins l'espai terapèutic, el que estem buscant és donar també una mica d'enteniment, no? O de comprensió en allò que està passant i per què passa. No és l'objectiu fonamental és el tractament, però a vegades s'ha de donar, diguem, una coherència, no? en tot allò que un ha anat visquent, i especialment en aquests moments tan complicats de Covid, moltes vegades la persona que pot arribar aquí no sap ben bé per què li passa el que li està passant, no? Però a la que fem una exploració de la història de vida, a la que fem una exploració de quines són les conductes que realitzen els últims mesos o anys, de com està vinculat o no en xarxa, etc., podem començar, diguem-ne, a fer-nos una idea amb més sentit de tot allò que li passa, i també donar-li aquest sentit a la patologia, no? És a dir, el per què ha aparegut. I amb aquesta voluntat tan gran de voler fer els estudis, de treure'm els estudis, penso que també em serveix com una eina per recolzar-me, per dir, vale, ho estàs passant malament, però estàs anant a un psicòleg que t'està ajudant, t'està donant eines per sortir endavant, estàs amb una família que t'està recolzant, tens una parella que t'està recolzant, tot aquest conjunt d'ajudes serveixen per contrastar lo dolent que et dona la depressió, i aquest objectiu que és treure la carrera és com una llum al final del túnel que voldria arribar tant si en aquell moment he superat la depressió com si no l'he superat, però és com un incentiu per poder superar aquesta condició de depressió. I bueno, estic bé, ara ja faig teràpies només, ja no vaig al centre, i faig teràpies cada 2 setmanes, és a dir, sí, 2 cops al mes. I estic molt bé, o sigui, estic treballant el tema del menjar, és com una cosa que hem deixat ja, o sigui, segueix estant allà, evidentment, però sempre ens hem centrat en les pors, inseguretats, sobretot la por a ser rechaçada, a la por a ser abandonada, aquestes coses, que cadascú és particular i és únic i cadascú té les seves pors, inseguretats, etc. I bueno, estic molt millor, estic vivint sola, que era una cosa de les coses que em feia més por, vull dir que hem avançat, però jo sé que aquesta malaltia és una cosa que tindré de per vida i que se supera, però que he d'anar amb molt de cuidado, això sempre. Sí, tot i que ser una cosa que vagi treballant, sempre per mi serà present, en més grau o menys grau, però sí que moltes vegades em preocupo en excés de coses que a vegades no puc dominar, no? De persones externes, o de què pensaran d'això, o què pensaran de com actuo, no? És una cosa que moltes vegades em genera aquesta angoixeta i que he d'anar treballant. I que he d'anar treballant cada mes, que malgrat que se'm vegi, no, d'una manera molt ditxaratxera o així, que, bueno, és una cosa que ho vaig portant, però que sé que he fet molta feina en aquest aspecte i que m'han ajudat molt.